Satisfacció entre els sectors afectats per la retirada del passaport Covid. A partir d'aquesta mitjanit deixarà de ser obligatori perquè ha quedat obsolet davant del tsunami d'Omicron. Maria Ríos. Avui és l'últim dia a Catalunya que hem de presentar. I Salut ha confirmat els dos primers casos a Catalunya de la nova subvariant de l'Omicron, denominada sigilosa, per la dificultat per detectar-la. Tot i que de moment sembla que és similar a l'actual variant, assegura Sanitat. I el Tribunal Superior de Justícia avala ara els protocols anticovid a les escoles catalanes al rebutjar la suspensió cautelaríssima que demanaven 130 famílies en desacord amb el protocol al considerar que discriminava els alumnes no vacunats. Precisament, saludem a Eduard Torres, és el president de Turisme de Barcelona. Bona tarda, senyor Torres. Bona tarda. Ha estat un bon any pel turisme, el 2021? Bé, no podem dir que... Sembla que es recupera, també ho fa l'ocupació i comença a doblegar-se aquesta sisena onada. Un dia de bones notícies, anem a obrir la nostra taula d'anàlisis. Esperem que tot això es vagi confirmant. Bona tarda, Rafa López. Molt bona tarda. Imma Lucas, benvinguda. I Ferran Espada. Hola, què tal? Està molt bé, parlar de recuperació, però clar, com que venim de molt avall... És fàcil, diguéssim, no? Recuperar-se, que tot això s'ha de contextualitzar, però vaja, que són bones notícies. Sí, i tant, són bones notícies que l'activitat s'estigui recuperant. Bolla d'oxigen per als negocis afectats, com és la restauració, com és els gimnasos, com és tota una sèrie d'activitats, sinó també en l'ocupació. És evident que ho continuarem notant. Si les restriccions s'eliminen, vol dir que la recuperació de l'activitat genera ocupació i és imprescindible. Optimista, Imma Lucas? Prudent. Sí, jo crec que cal prudència perquè és evident que els indicadors econòmics apunten a que estem a millor. Aleshores, les dades positives, clar, ens les agafem com agua de mayo. Després de tantes setmanes de males notícies, un dia que n'hi ha de bones... Clar, ens les agafem així, però clar, jo crec que... Les dades de l'atur del 2021 són bones no només en relació a la qüestió pandèmica, sinó són bones fins i tot comparant fins al 2008. Vull dir, no, i fins i tot comparant l'última dècada... No, és sí, evident. L'última dècada, no, els darrers 16 anys. Sí, no, és evident. Altra cosa però... és la qualitat de l'ocupació. Exacte. No sé jo, és a dir, no sé si hem de ser tan excessivament optimistes o és que realment necessitem una mica de dosi... ...i veurem desplegar amb tota la seva fortalesa durant l'any 2022. Sí, només... Parlàvem de turisme de Barcelona. Eduard Torres com a president de Turisme de Barcelona i el... atapeïda de gent quan pot anar a visitar muntanyes o quan pot anar a la costa, fins i tot estan més tranquil·les. Aquí, jo crec sobre fires, precisament, i Déu-n'hi-do, el 2022 ens ve un any de recuperació de fires molt important. El Mobile, que és a finals de febrer, i ens explicava... Serà una mica el punt de partida. Però clar, ara mateix hi ha 10.000 reserves, o és un 40% del que havia estat... I s'ha desmarcat. Doncs dir, a dues setmanes vista, anem a veure si agafem habitacions d'hotel o no les agafem. ...de Catalunya, que nomeni avui mateix el substitut de Pau Juvillà, el diputat de la CUP, condemnat per... Entrem en temps de descompte. Com interpreteu el paper d'Esquerra? El paper d'Esquerra és bastant evident. Ens estem trobant en una negociació, si és que la vicepresidenta diu que hi ha negociació, jo no la conec, aquesta negociació, i no és que tingui negociació. O sigui, és inaudit que un govern en minoria, jo és la primera vegada que ho veig, porti un text dins del govern, amb la qual cosa jo crec que Ciutadans també veu que si ha de tenir alguna cosa a dir, ha de tenir alguna cosa a dir en aspectes que són fonamentals per la vida de tots els ciutadans. Dit això, home, a mi em genera certs dubtes que Esquerra Republicana es vulgui mantenir al marge
i no posi sobre la taula quin és el projecte de renegociació. És bona o no és bona per tots els treballadors? Rafa. Sí, a veure, és que no hi ha cap tipus de negociació. Hi ha pactes per votar a favor o no votar en contra, ja està. No hi ha cap tipus de negociació, entre altres coses, perquè el model que... Sa música, volem marxar amb el Benidorm. Festes contra l'empresonament de Pablo Hasél. Anem cap a Barcelona. Avui la cita s'ha traslladat a la plaça Tetuán. Allà hi tenim a l'Aida Sinfreu. Quin és l'ambient, Aida? Sí, doncs els manifestants s'han citat aquí a la plaça Tetuán a les 7 de la tarda. Us han obert una investigació per esbrinar les circumstàncies en què les manifestacions de dimarts va resultar ferida. Bé, estem pendents de que Salut havia denunciat avui si hi havia canvis en les restriccions que estan en vigor fins diumenge, però la frenada en la millora dels indicadors de la pandèmia ha posposat la decisió. El que preocupa és que des de fa dos dies la velocitat de contagi puja. Encara està per sota d'1, però cal estar atents per veure si es tracta d'una tendència en l'extensió de la variant britànica. I el problema és que desescalar implicaria un augment de contagis i les UCIs estan al límit del col·lapse. No es poden permetre rebre més malalts. La baixada és molt, molt lenta. Medicina familiar, el doctor Antoni Sisó. Bona tarda. Bona tarda. Amb aquesta millora de les dades que hem estat notant fins ara, ha permès recuperar l'activitat dels CAPs? Parcialment. I, de fet, el que més ens preocupa... Taula d'anàlisi. Saludem els nostres analistes d'aquesta tarda. Esther Vives, Ferran Espada. Aquesta tercera nit de manifestacions contra l'empresonament de Pablo Hasél. A veure si es acaben amb disturbis o avui es calmen una mica les coses, que aniria molt bé. Comencem per això, perquè s'està barrejant, no?, l'impacte que està tenint aquest aldarulls amb les negociacions per formar govern, i estan provocant girs en alguns posicionaments, com hem vist amb el conseller d'Interior. Imma. Jo crec que el meu discurs és molt bàsic, és a dir, llibertat d'expressió sí, violència. Això també està bé. Una reflexió. Això es podria haver evitat si no es posa un cantant. Anem al carrer, anem a veure com està la situació amb aquesta càmera que tenim a Barcelona, molt pendents de si es repeteixen o no aquests analistes. Bona tarda. L'arribada de la variant Omicron posa en alerta a Europa. Segons la Unió Europea, la nova variant serà la responsable de més de la meitat dels contagis en els propers mesos. I s'obre el debat sobre la vacunació obligatòria. Alemanya imposa la vacuna a principis d'any, seguint els passos d'Àustria. I des d'avui també poden demanar cita per la tercera dosi les persones d'entre 60 i 64 anys. El passaport Covid entra en vigor aquesta mitjanit a bars, restaurants i gimnasos. Això ha reactivat la vacunació. Les cues han tornat, Aida Sinfreu, com aquí, al vacunòdrom de la Fira. Sí, llargues cues per vacunar-se durant... I amb la pujada de casos tornen a aparèixer brots preocupants, sobretot al sector sanitari i a l'educació. La Unió Europea creu que en uns mesos més de la meitat dels contagis a Europa ja seran de la variant Omicron. Frenar la transmissió és prioritari, per això s'endureixen mesures contra els no vacunats. Europa no ha aconseguit l'objectiu de tenir un 70% de la població immunitzada. Actualment, un 66% dels europeus té la pauta. De la situació de la pandèmia i d'aquest debat sobre l'obligació de vacunar-se, en parlem amb l'investigador de la Universitat de Leicester, el doctor Salvador Massip. Bona tarda, doctor. Bona tarda. Comencem per Omicron. Fins a quin punt és preocupant l'arribada d'aquesta nova variant? Ho és. Doncs bé, amb tota aquesta informació que sempre tranquil·litza, parlar amb el doctor Massip, anem a obrir la nostra taula d'anàlisi. Saludem avui el Ferran Espada, com estem? Bon vespre. Iñaki Llacuria, benvingut. I Rafa López. Molt bona tarda, Marta. La ministra diu que no cal vacunar. El doctor Massip també és més partidari de convèncer que d'obligar a vacunar, però el debat està obert, i tot i que ara mateix diguéssim que la llei a Espanya no ho permetria, si hi ha voluntat política, les coses poden canviar. Caldria obligar a vacunar? Clar, és com tot, no? Si hi ha voluntat, i jo això sí que estic a favor, és que hi ha alguns nivells, sobretot laborals, que són essencials, sobretot aquelles persones que estan, que tenen cura de persones que són persones vulnerables o immunodeprimides, que jo crec que aquí sí que haurien de plantejar un debat ètic sobre si aquest... Parades per la francesa o l'Alemanya... Que sempre ha estat com el que marca el pas, com el referent, no?
però és d'Àfrica i es detecti una variant, sí, i alerti, i s'ha de felicitar els sud-africans per la feina que van fer, no pot ser el bloqueig. Hauria de ser el contrari. Llegint tota la meva vida el liberalisme, no acabo d'entendre aquest nou liberalisme d'actualment. És un liberalisme, diguem-ne, bastant infantil. O sigui, això de que jo he de fer el que jo vull en cada moment, això és el més infantil, perquè això no hi ha cap autor liberal des del punt de vista ètic que tu analitzi. Des del punt de vista molt important. Per què? Perquè, home, si s'ha dit... Primer ja costa una mica més. Àfrica és molt fàcil tallar-ho. I fem el debat sobre la obligatorietat aquí, no fem el debat important, que és vacunar el món, perquè ens vindrà un altre, perquè potser l'Omicron, pel que estem veient, potser no està... Des del punt de vista del liberalisme real, el debat madur del liberalisme, un dels problemes són les externalitats negatives. És a dir, com combinem... Com combinem, sí, des del liberalisme madur. Com combinem drets? Sí, perquè sap el que passa? Que fa molt temps que el liberalisme diu no només hem de parlar de drets, hem de parlar de responsabilitats. Això és la base del... Des de la variant Delta es contagia, les noves variants es contagien. Igual la càrrega és menor, però contagia. És veritat que si tu estàs vacunat, jo no et contagiaré a tu, contagiaré el no vacunat. Però pel control, per exemple, dels avions, el transport, deia que no era efectiu el passaport Covid, que era molt millor la PCR. El que passa és que no és el mateix contagiar que infectar, és a dir... No anar a l'UCI o simplement per poder anar al bar, perquè el que sí que hem vist són unes quantes cues aquests dies. També ajuda. Deixeu-me entrar en una altra qüestió, perquè queden pocs minuts de programa, i continua la polèmica, de fet també continuen els contactes entre el govern de Pedro Sánchez i Esquerra per mirar d'arribar a un acord sobre la llei de la... Sembla que s'han calmat una mica els ànims. Els pressupostos ja no estan en risc? Bé, ho veurem. Jo crec que no estan en risc. Que no hi han estat mai? No han estat mai, perquè Esquerra Republicana els pot permetre el luxe de posar-los en risc. Jo crec que l'ha posat en risc, però una cosa em sembla una mica absurda, perquè Esquerra Republicana ja sabia els problemes que portava a garantir un 6% de la quota, sobretot aquelles empreses que no estan a Espanya. És a dir, és molt important, no? Però, clar, jo crec que és un problema que ja sabien ara que Esquerra Republicana aprova les comptes. És que no té un altre que aprova comptes perquè governa la Generalitat de Catalunya. La producció, es posava exemples de sèries daneses que tenen molt d'èxit, com Borgen. S'haurien d'aprovar aquest mes de desembre. Moltes gràcies als nostres analistes. I avui marxem amb Joan Manuel Serrat. Contagiosa com el virus, que s'està estenent per tota Europa. El govern Sánchez vol evitar-ho, ho descarta de moment, i si s'apliqués seria per tota Espanya i possiblement amb comandament únic del ministre de Sanitat, un plat de mal gust pel govern de la Generalitat, que la setmana passada flirtejava amb el confinament domiciliari. Comença el vespre. Notificat 3.635, ahir eren més de 6.000. També baixen les morts, són 38, gairebé 100 menys que ahir. I molt important, cauen alguns dels indicadors claus de la pandèmia. Anem a veure quins són. El primer de tots és la taxa de contagi, la velocitat amb què es propaga el virus, que per primera vegada en un mes es situa per sota de 1. Com veiem aquí, avui està aquest 0,96. Què vol dir això? Doncs que cada persona en contagia a una com a molt i, per tant, l'expansió de la malaltia es frena. I un altre indicador que baixa i que també és important és el del risc de rebrot, perquè també va molt lligat a aquesta taxa de contagis. Avui es situa aquests 747 punts. Encara és una xifra molt alta, però sembla que es va consolidant aquesta tendència a la baixa, com es veu en el gràfic, en aquest descens que s'inicia el passat 24 d'octubre. Tot plegat fa pensar que les restriccions estan funcionant. El president en funcions insisteix que les xifres de contagis segueixen sent altes i avisa que venen setmanes difícils. I avui el món està pendent del que passa als Estats Units, que viuen una nit electoral llarguíssima. Les enquestes donaven com a clau guanyador el candidat de demòcrata, el Joe Biden, però la realitat, la cosa va bastant ajustada. Avui hi ha una participació rècord en un país que està molt dividit. Aida Simfeu, com estan les coses? Sí, els resultats, com deies, de l'escrutini als Estats Units estan més ajustats dels que s'esperaven. De moment, com podem veure en el seu candidat demòcrata, Sara, sembla que a la remuntada de Biden la costa cap a la Casa Blanca. Molt bona tarda, Marta. Doncs a les últimes... Gràcies, un plaer. Un plaer tenir els corresponsals de Televisió Espanyola que ens expliquen el que està passant als Estats Units i en especial a la Sara, perquè l'havíem tingut aquí a Sant Cugat, deixeu-me que ho digui. Obrim la nostra taula d'anàlisis per parlar d'aquestes eleccions claus als Estats Units. Encara hi ha molta incertesa, però vaja, que sembla que les coses s'encaminen una mica. Clar, és que passi el que passi als Estats Units, ens acabarà afectant a tots, això és claríssim. Sí, a veure, és que és una situació insolent.